Benvinguts a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès d'avui dimecres 30 de març. Comencem, com sempre, fent un repàs de l'actualitat més destacada amb els titulars. Junts per Sabadell carrega contra Esquerra Republicana i el seu entorn per les crítiques a la bona relació que hi ha entre els juntaires i el PSC a la ciutat a l'hora de negociar i tirar endavant projectes. Els de Junts acusen els republicans de pactar amb els socialistes en altres llocs i demanen que facin menys tuits i més política. La plataforma ciutadana Residu Zero reclama un consens entre l'Ajuntament de Montcada i Reixac, la Generalitat i la Farge per tancar, finalment, la cimentera. Una sentència del TSJ va ordenar ajornar el seu tancament a l'espera de la resolució del Tribunal Suprem al recurs presentat per l'empresa. El poder adquisitiu dels habitants del Vallès Occidental va caure un 7% entre els anys 2016 i 2020. L'escletxa entre els sous més alts i els més baixos va augmentar i la bretxa salarial de gènere segueix reduint-se, tot i que persisteix. Les dones guanyen un 19% menys que els homes. I el Sabadell prepara ja el partit de diumenge contra l'Albacete, líder de la categoria després de la victòria contra el San Fernando. Els manxecs encadenen 10 jornades sense perdre. La plantilla arlequinada està concentrada i s'oblida de moment del play-off per anar partit a partit. Junts per Sabadell carrega contra Esquerra Republicana i el seu entorn arran de l'últim article publicat pel periodista Sergi Sol, excap del gabinet de comunicació d'Oriol Junqueras al Nacional, on critica la bona relació que existeix entre Junts i el PSC a la ciutat. Els juntaires han esclatat contra l'esfera republicana, a qui acusen de fer el mateix a Madrid amb el PSOE i, de fet, de fer-ho malament, i també els han citat a fer menys tuits i fer més política. Sergi Sol criticava en el seu article les declaracions de la consellera de Justícia, Lourdes Ciuró, on no renegava d'arribar a acords amb el PSC a Sabadell, com ja s'està fent, o també a la Generalitat, si fos necessari per tirar endavant projectes de país. Davant les crítiques, Junts per Sabadell ha refermat el seu paper de partit a l'oposició, assenyalant que fan un paper constructiu i que aprofiten la seva influència al govern municipal per tirar endavant projectes que s'emmarquen dins el seu programa de ciutat. Gràcies a la vostra manera de negociar i a la nostra influència, aquests tres regidors doncs, que els hi falten, doncs nosaltres els apliquem per portar endavant el nostre programa, un programa de ciutat, un programa un model de ciutat en positiu i per tant, doncs, insistim, Junts per Sabadell està a l'oposició, però a diferència d'altres partits polítics i d'altres grups municipals, doncs exerceix una oposició constructiva en positiu per construir ciutat. D'altra banda, han assenyalat que no entenen que se'ls critiqui per negociar amb el PSC, quan a nivell municipal Esquerra va pactar amb el PSC a Sant Cugat del Vallès per fer-se amb l'alcaldia i quan a nivell nacional Esquerra ha pactat amb el PSOE i amb qui a més, diuen, no hi saben negociar. Els juntaires també han carregat de manera contundent contra Esquerra de Sabadell, acusant-los de no aportar cap projecte de canvi per la ciutat i de ser els responsables de que governin els socialistes per no voler negociar el 2015 ni tampoc el 2019. I també recordar-li al senyor Sol del per què hi ha una alcaldessa socialista i no hi ha un alcalde o una alcaldessa independentista. Els hi torno a recordar, ja va passar el 2015, però va tornar a passar el 2019. En aquest cas, el 2019, els senyors d'Esquerra Republicana es van aixecar de la taula de negociació conjuntament amb nosaltres i ens van deixar sols amb el nostre model de ciutat. Teníem una proposta de ciutat i ells es van aixecar de la taula de negociació i se'n van anar de vacances. Que no ens facin perdre el temps, que deixin estar el Twitter, que aixequin el cul de la cadira i que es posin a treballar per Sabadell com ho fem nosaltres. Jo crec que això ens aniria molt més bé a tothom, que féssim política de veritat, no política a cop de tuit. Amb les eleccions del 2023 a l'horitzó, Matas ha tret pit de la gestió que està fent Junts per Sabadell en projectes com la transformació de la Gran Via i les diferents iniciatives que han impulsat des del grup municipal en l'àmbit del turisme a la ciutat. El portaveu ha assenyalat que es presentarà com a alcaldable si compta amb el suport del partit i que des de Junts volen governar la ciutat. Tanmateix, assegura que se sabran a negociar amb tothom sempre i quan vulguin sumar en el seu programa de ciutat, això sí, menys amb Vox. A l'espera de la resposta dels republicans a les acusacions de Junts, l'actualitat republicana dels darrers dies passa pel projecte de recerca del bust de Pi i Margall, perquè ja han començat els treballs de prospecció al pati de l'antic Circus Republicà Federal, actual seu de l'Orquestra Simfònica del Vallès. El que es vol és intentar trobar el bust que, segons apunten diversos testimonis, podria estar allà mateix enterrat.
Esquerra i la Fundació IRLA han finançat el projecte arqueològic que té un pressupost de 4.000 euros i que després de setmanes de documentació ahir ja va començar amb els treballs de prospecció. Inicialment s'ha començat amb el testimoni oral per intentar delimitar la zona abans que es comenci amb les excavacions. I avui hem començat ja les feines, avui hem començat amb el testimoni oral i que ens ha indicat on està, on possiblement està el bust i amb les feines de prospecció. I seguirem amb les feines d'excavació ara d'aquí uns dies. El grup de memòria històrica d'Esquerra Republicana a Sabadell ha estat qui ha impulsat la recerca del bust. Tots els membres de l'equip esperen poder trobar el bust. Hem treballat, hem fet molt perquè aquest moment arribés i bueno, finalment sembla ser que ha arribat. Estem tots treballant i esperem que surti bé i a pesar de que és un misteri, és una aventura, no sabem exactament on és, però bé, hi ha els mitjans i hi ha les eines per poder detectar el seu lloc i extreure'l tal com esperem i esperem que sigui veritat, que estigui en el lloc que creiem que està. La possible ubicació exacta del bust la va transmetre el fill de l'alcalde republicà Magí Mercè, a Avenir Mercè, a Josep Maria Civis, qui va ser primer regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Sabadell després del franquisme. Aquí era el que anomenaven la Catedral Republicana del Vallès, el Círcul Republicà, i després de tants anys la història ens ha traspassat una informació important, no? Simbòlicament, el bust de Pi Margall, la gran referència del període de la Segona República i referència doncs, dels republicans de Sabadell, davant la incautació i davant l'expoli que van fer d'aquest círcul republicà, van enterrar el bust de Pi Margall. Avui és un inici de treballs de recerca i de memòria històrica que comença doncs, buscant o descartant si finalment es troba en aquesta antiga entrada del círcul, amb altres treballs en paral·lel que anirem fent de recerca de la memòria històrica. Un cop finalitzat el projecte, i tant si es troba al bust com si no, la Fundació Josep Irla i Esquerra Republicana de Sabadell també promouran diverses accions per donar a conèixer la iniciativa a la ciutat. La plataforma ciutadana Residu Zero reclama un consens entre l'Ajuntament de Montcada i Reixac, la Generalitat i la Farge per tancar la cimentera. Una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ja va ordenar ajornar el seu tancament a l'espera de la resolució del Tribunal Suprem al recurs presentat per la mateixa empresa. La plataforma ciutadana Residu Zero reclama un consens a tres bandes per tancar la cimentera de Montcada i Reixac. L'entitat ecologista denuncia un augment significatiu de les afectacions respiratòries d'uns 10.000 habitants de la zona. La darrera sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va ordenar el seu tancament, però alhora el va ajornar a l'espera que el Tribunal Suprem resolgués el recurs presentat per la companyia per les adjudicacions de les llicències ambientals. Tot plegat va ser fruit de la demanda presentada per l'Ajuntament de la ciutat per anul·lar les llicències dels anys 2008, 2015 i 2017. En línia amb el consistori de Montcada, la plataforma aposta per buscar una alternativa a un model que consideren insostenible. L'objectiu és trobar una nova ubicació i atorgar una nova llicència ambiental per assegurar el futur laboral dels treballadors de la cimentera. El Vallès Occidental ha generat menys residus per primer cop des del 2013, segons l'Observatori de Residus de la Comarca, però segueix encara lluny dels objectius de reciclatge que es marquen. La recollida selectiva es manté sobre el 43% i només 4 municipis de la comarca van complir-los a final del 2021. El Vallès Occidental ha generat menys residus per primer cop des del 2013, segons el Consorci de la Gestió de Residus de la Comarca. En total s'han generat uns 430 quilos per habitant any, el que suposa una davallada de 5 quilograms. D'altra banda, la recollida selectiva es manté sobre el 43%, pujant un 0,4% durant el 2021. La resta segueix sent la bossa de deixalles més gran, representant el 57% del total, quan només hauria de ser del 10%. Tot i això, l'única fracció que ha patit un increment respecte a l'any anterior és la matèria orgànica, que ha crescut un 3%. La resta han patit una davallada de l'1 al 7%. Només 4 municipis van complir a finals d'any els objectius de reciclatge: Matadepera, Ullastrell, Vacarisses i Palau-solità i Plegamans, on s'ha realitzat la recollida porta a porta.
El poder adquisitiu dels habitants del Vallès Occidental va caure un 7% entre el 2016 i el 2020. Són dades de l'Observatori Comarcal que ho constaten, tot i l'augment dels salaris. L'escletxa entre els sous més alts i els més baixos va augmentar i la bretxa salarial de gènere segueix reduint-se, tot i que persisteix. Les dones tenen una retribució inferior del 19% respecte als homes. El poder adquisitiu dels vallesans i les vallesanes va caure un 7% entre els anys 2016 i 2020, segons l'informe sobre els salaris de l'Observatori Comarcal. Tot i que els salaris van créixer un 5,8%, han perdut capacitat adquisitiva. L'any 2020, el salari mitjà dels 5 grans municipis de la comarca va augmentar moderadament, fregant els 28.600 euros bruts. Però les dades no tenen en compte l'impacte de la inflació que s'està produint des de principis de 2021. De fet, aquest mes de març s'ha accelerat fins a un 9,8% per la guerra a Ucraïna, dades que no es veien des de l'any 1985. D'altra banda, l'escletxa entre els sous més elevats i els més baixos va augmentar el 2020 fins als 40.600 euros de diferència. Les activitats professionals i administratives presentaven els sous mitjans més elevats de la comarca, seguides de la indústria. Els sectors amb els salaris més baixos van ser la construcció i el comerç. A més, tot i que s'ha reduït més de 7 punts des del 2016, la bretxa salarial entre homes i dones persisteix. El sou mitjà de les dones va ser un 19,4% inferior al dels homes. El Departament d'Acció Climàtica ha activat, finalment, l'avís preventiu per l'existència de partícules de pols del Sàhara a tota Catalunya. El Departament alerta que la possibilitat que augmenti la contaminació davant la intrusió de la pols d'origen africà és alta i recomana ara a la ciutadania reduir les emissions contaminants. La pols del Sàhara continua amenaçant Catalunya. La presència d'aire procedent del Sàhara carregat de pols sahariana porta al nostre territori ja gairebé dues setmanes i ara el Departament d'Acció Climàtica ha activat oficialment l'avís preventiu per contaminació atmosfèrica per nivells moderats de partícules en l'ambient a tot el territori català. Es tracta de la fase prèvia a la possibilitat d'un episodi ambiental. Tot i que pot ser que l'episodi no es produeixi, l'objectiu d'aquesta actuació és reduir les emissions contaminants al màxim i evitar la declaració d'un possible episodi ambiental. Algunes de les recomanacions per evitar-lo són prioritzar l'ús del transport públic envers el vehicle privat, reduir o aturar les activitats o obres amb materials pulverulents i notificar les activitats industrials que activin els protocols de treball previstos en aquests casos. En plana cultural, després de dos anys, l'amfiteatre del Parc Catalunya de Sabadell tornarà a tenir la festa Holi. La nova edició d'aquesta festivitat pròpia de l'Índia serà aquest diumenge 3 d'abril. La dotzena celebració de l'edició de la festa Holi torna a Sabadell després que el 2020 i el 2021 se suspengués a causa de la Covid-19. La festa tindrà lloc al matí a l'amfiteatre del Parc Catalunya i inclourà la tradicional tirada de colors. A diferència dels anys anteriors, aquest any l'amfiteatre estarà perimetrat i comptarà amb 7 punts d'accés per controlar l'aforament. El Holi, conegut com a la festa dels colors, necessita això, colors. Uns colors que ja es poden recollir a diferents punts de la ciutat a canvi d'un euro. Els punts de venda són el centre Asana, a la carretera de Terrassa número 20, Bistro Restaurant, al carrer Sant Pere número 15, Perruqueria Raquel Maganya, al carrer Lusitània número 30, Perruquers Castelló, al carrer Sant Manat número 54 i al carrer Doctor Moragués número 157. La festa començarà a les 11 del matí amb diverses actuacions de ball a càrrec de diverses escoles de Bollywood de Catalunya, entre les que es troba la sabadellenca Asana. De fet, el Centre Asana és qui organitza, juntament amb l'Associació Catalana de Bollywood i la col·laboració de l'Ajuntament de Sabadell, aquesta nova edició de Holi. La part més identificativa de la festivitat, la tirada de colors, es farà a les 12 del migdia a l'amfiteatre. Després, la festa continuarà amb música per ballar i hi haurà també mostres de gastronomia índia. L'organització recomana als assistents vestir de blanc i portar protecció solar per gaudir al màxim d'aquesta festa que marca l'inici de la primavera i que també té un significat cultural, alliberar-se dels errors del passat, oblidar i perdonar. En esports, la victòria del Centre d'Esports Sabadell a San Fernando ha retornat la il·lusió a la parròquia Arlequinada després de les dues derrotes consecutives a la nova Creu Alta. Veure's amb opcions reals de play-off va perjudicar un equip que ha tornat a pensar en el dia a dia per evitar distraccions innecessàries. Així ho ha explicat avui el jugador arlequinat Sergio Aguza. Bueno, tenemos que tener tranquilidad, ¿no? Y tener paciencia y sobre todo confiar en el día a día.
que es lo que nos ha llevado hasta donde estamos a día de hoy. Seguidamente ir sumando puntos a la mochila, que nos vaya alejando de la zona de abajo, y seguramente si nos vamos alejando de abajo nos irá acercando arriba, pero bueno, es que ahora mismo no tenemos que mirar la clasificación porque ya vemos que de una semana para otra cambia mucho, ¿no? Y hay muchos equipos en la zona media y no te puedes relajar en ningún momento. Així doncs, el Sabadell només pensa en el partit de diumenge, quan el líder visitarà el Temple. L'Albacete encadena 10 jornades sense perdre, replicant el que va fer l'equip de Munitis en els darrers mesos per liderar la classificació de la Primera Federació. Sergio Aguza analitzava així el seu pròxim rival. Bueno, el Albacete sabemos que es un equipo que le gusta dominar, ¿no? Que le gusta mover al rival, le gusta el juego de ataque, sobre todo controlar el partido a través de la posesión. Y bueno, pues nosotros con nuestras armas, en casa, con nuestra afición, a ponérselo difícil, a ser capaces de hacerles daño, que también tienen debilidades como todos los equipos, y ya está, y aprovechar nuestro partido para sacar los 3 puntos. El partit entre el Centre d'Esport Sabadell i l'Albacete Balompié es disputarà el pròxim diumenge a les 5 de la tarda a la nova Creu Alta. I un últim punt esportiu, el futbol sala Sabadell femení celebra aquest estiu els seus 30 anys d'història. El club sabadellenc compta amb 5 equips i un total de 62 jugadores, totes noies. El primer equip està lluitant ara per mantenir-se a la segona nacional a falta de 8 jornades pel final. Només 3 punts la separen de la permanència. I, de fet, l'entitat ja pensa en obrir una disciplina masculina. El futbol sala Sabadell femení es va fundar l'any 1992 de la mà de César Noguera, actual president del club. Aquest estiu l'entitat celebrarà els seus 30 anys i els seus 5 equips compten amb un total de 62 jugadores a les seves plantilles, totes noies. La Sara Gubinas és la segona entrenadora del primer equip del futbol sala Sabadell femení i forma part del club des de l'any 2005, quan només hi havia un equip amb 6 o 7 jugadores. Ara és un absolut orgull, o sigui, per una persona que va arribar, que es va trobar només un equip, i que ara mateix a dia d'avui som 5 equips de noies, només de noies, home, per la ciutat i per nosaltres mateixos com a família del futbol sala, és un orgull absolut. Actualment el primer equip competeix a la segona federació femenina de futbol sala i se situa 13è, a 3 punts de sortir del descens a falta de 8 jornades pel final de la Lliga. D'altra banda, el club s'està plantejant dur a terme un moviment històric, crear la seva primera secció masculina. El club de tenis Sabadell afronta les primeres eleccions a la presidència de la història de l'entitat. Els comicis duran a terme el pròxim dia 7 d'abril i s'hi presenten 3 candidats. En aquests dies estem coneixent aquí a l'informatiu tots els perfils d'aquests candidats i quin és el programa que presenten per comandar el club de tenis. Avui ens acompanya el segon candidat, Francesc Teruel, qui també va ser membre vocal de l'actual junta directiva, de la junta directiva que hi havia fins ara a l'entitat. Benvingut, Francesc, i gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies, bona tarda. Quins són els punts principals del seu programa? El nostre programa, bàsicament, el que vol és millorar el club. Realment, el Club de Tenis Sabadell ha portat en els últims temps una bona línia, però, com has dit a la presentació, jo he format part de l'última junta durant 4 anys i he observat coses que realment es pot millorar. Es pot millorar el projecte, es pot millorar el club, i aquesta és la nostra intenció, bàsicament, és anar per aquí. Temes a millorar, doncs nosaltres, per exemple, estem en 5 àrees, l'àrea econòmica, l'àrea esportiva, l'àrea social, la d'instal·lacions i manteniment i la de digitalització i comunicació. I a dins d'aquests grups, doncs realment tenim idees per totes les 5 àrees. Doncs si li sembla, senyor Teruel, anem a anar desfilant una mica desgranant aquestes àrees. Perfecte. Comencem àrea econòmica, que sempre és la que té més volada, perquè al final estem parlant de recursos econòmics del club. Hem de recordar que el Club de Tenis Sabadell és una entitat sense ànim de lucre. Correcte. Vostè ha format part d'aquesta junta directiva com a vocal, ja ha reconegut que la gestió econòmica fins a dia d'avui ha estat bona, també en moments complicats de la pandèmia. Ara bé, en què creu vostè que cal invertir en aquest futur proper del club? Aquí l'àrea econòmica la lligaríem amb l'àrea de manteniment, sobretot. Nosaltres tenim un club que exteriorment és molt bonic, s'han fet moltes coses, però, per dir-ho d'una manera, les entranyes del club té problemes. No perquè s'hagi fet malament les coses, sinó simplement perquè té un desgast.
I el típic exemple, doncs, de quan vas als vestuaris, tema d'aigua calenta, aigua freda i tal, són coses que s'han d'invertir, perquè realment, tu ho has dit, som una entitat sense ànim de lucre. La xifra que es diu més o menys és 1.800.000 euros. Clar, te'ls has de gastar amb alguna cosa, no té cap sentit. Vull dir que això ha d'anar en benefici del soci. I una de les primeres coses que farem serà fer una auditoria econòmica. No és tant que la gent em pregunta què passa, no tant en refies dels números que hi ha. No, però simplement una entitat que no ha tingut mai eleccions, doncs clar, si tu entres en allà no et pots fer càrrec de segons quines coses. I vols tenir transparència amb el soci, fer l'auditoria i la que la tens, i això és una cosa que és la de les coses a millorar, com en deia abans, és doncs comunicació amb el soci, enviar doncs em sembla que és el tercer mes de cada any, doncs enviar doncs els comptes anuals de l'any anterior. Això són coses que els estatuts ho diu, que no s'ha fet mai. Que avui, a dia d'avui no s'està fent. No s'ha fet mai. Per tant, doncs, amb l'àrea econòmica, transparència és molt important. Sí, sí, sí. Parlava d'aquesta comunicació amb el soci, també és un dels aspectes, un dels punts del seu programa. Sí, quin model sí. de comunicació vol aplicar? A veure, nosaltres, per exemple, que això també va lligat amb digitalització, tenim una wifi que va molt malament. O sigui, tu quan entres allà al tennis ja de seguida ja t'adones compte de que tens problemes. Això, clar, això va lligat amb que no et permet fer moltes coses. L'app que nosaltres tenim doncs s'ha de millorar. S'ha de millorar i d'aquesta manera doncs poder, el que dic, comunicar-te amb el soci. Per exemple, si ho lligues amb el tema econòmic que dèiem fins ara, a vegades al tennis doncs, hi ha pagaments com pot ser doncs, pilotes, llum, tovalloles, que tu doncs, te'n pots recordar pagar-ho o no pagar-ho, potser te'n despistes i te'n vas. Què passa? Que potser després a final de mes reps un càrrec en el banc i dius, ostres, això realment què ha passat aquí? Doncs amb l'app aquesta, si està ben feta, doncs el soci podria gestionar o podria consultar els seus consums. Són aquests detalls que ens fa que no siguem, sota el meu punt de vista, un club del segle XXI. La digitalització és molt important. Per tant, també entenem un concepte important, és la modernització del club. Parlant d'aquesta digitalització, serà el principal canal de comunicació amb el soci, aquesta aplicació que volen desenvolupar o volen millorar? Mira, aquesta aplicació és un dels canals, però després, si em permets, jo vaig lligant una mica tot amb el tema esportiu. Clar, nosaltres volem ser un club transversal, o sigui, nosaltres volem potenciar doncs, tant el tennis, però també el pàdel, perquè teòricament ara farem 6 pistes més de pàdel, a veure si amb el tema de l'Ajuntament tenim la concessió dels terrenys i tal, podem, també amb gimnàstica, també amb natació, també amb squash. Llavors, una de les grans avantatges que tenim a la nostra candidatura és que tenim un responsable d'esquash, tenim el capità de l'equip A de pàdel, tenim gent de tennis. Què vull dir amb això? La comunicació vindrà perquè cada monitor o cada responsable de secció tindrà fil directe amb un membre de la junta que a més és practicant d'aquell esport. Saps que, o sigui, per aquí també vindrà, i és molt important el que et dic, la comunicació amb el soci. Qualsevol suggeriment, qualsevol cosa, doncs directament per aquesta via. Per tant, intentar apropar el que és el... Apropar. Ajuntar el soci a través d'aquestes figures, no? De caps de secció, podríem dir-ne. De fet, el nostre eslògan ja és fem un club per a tothom. O sigui, que tothom es senti integrat. Parlant també d'aquest model de negoci actual, una mica també forçat, podríem dir, per la pandèmia, però que s'ha instal·lat al Club de Tenis Sabadell, que és un model de negoci que no només es centra en el tenis i pàdel, es van doncs, fer totes aquestes activitats outdoor, no? També de fitness i de més, que és una mica la dinàmica que agafen tots els clubs esportius a dia d'avui. És aquest model de negoci el que vol seguir el club sota la seva possible presidència? Sí, perquè realment es va fer una adhesió molt, molt encertada, que és la de fer el tema de l'indoor outdoor. Clar, el tema de les mascaretes, el tema de l'exterior. Això la veritat és que ens ha donat molta empenta i ha fet que altres socis d'altres clubs que malauradament només tenen doncs, la instal·lació interior doncs, que hagin vingut cap a casa. I això és que realment jo volia aclarir que el model de gestió del club, jo el veig correcte, jo he estat 4 anys allà dins també, però és més donar-li doncs, una empenta, millorar
i anar cap al segle XXI. El que parlàvem, no? Aquest concepte de modernització, exactament, digitalització de les instal·lacions i tot sí, plegat. Sí, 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 sí. Senyor Turull, també hem comentat el projecte esportiu, una mica el que està succeint, ho hem parlat també amb membres de la Junta actual. El Club de Tenis Sabadell és un equip formador que crea molt bons esportistes, però els esportistes marxen, d'aquesta fuga d'esportistes. Quin projecte esportiu planteja vostè pel club? A veure, és bàsic començar per la base, és bàsic. Això és molt important. Últimament hem tingut fuga de nens i de nenes i evidentment això s'ha d'intentar evitar. Com es pot evitar? Per exemple, amb els monitors que nosaltres tenim. Nosaltres tenim professionals molt bons, però igual necessiten un empoderament, necessiten, doncs, igual si necessiten una mica més de formació, doncs ajudar-los. Lligat també amb el tema econòmic, és possible que nosaltres a cada secció igual doncs la dotem com d'un pressupost i després preguntar al responsable de cada esport, per exemple, quins objectius, quin planell ens ofereixes a nosaltres? Doncs el millor és, tens un pressupost, a partir d'aquí reparteix-lo i aviam com arribes. Si tens una bona base, és evident que després els nens i nenes ara estan arribant als que tenen un nivell ja d'alta competència, entre competició i alta competició, què els hi passa? Que normalment són figures solitàries. Llavors miren al seu voltant i no tenen ningú amb qui entrenar i tal. Si realment tu estàs creant una bona pinya, ostres, igual encara que vingui una... Evidentment hi ha acadèmies que paguen l'escolaritat i tal, això és molt difícil. Però si realment tu formes uns bons equips, uns bons grups, doncs potser el nen o la nena diu, escolta'm, a mi aquests camps de sirena no m'interessa, jo estic bé amb el meu grup i m'hi trobo bé. Aquest és el model que nosaltres volem. Però també et volia comentar que això val també pel pàdel. És a dir, si nosaltres ara impulsem 6 pistes de pàdel, volem també tenir una bona escola de nens de pàdel. O sigui, aquí tot, com t'he dit abans, som transversals. Amb el tema de l'indoor, del pàdel, de l'esquash, tot ha de pujar. Per tant, projecte esportiu, sobretot, treballar amb la base i fomentar una bona base, que això al final pugui donar els seus rendiments fruits. I seguint amb la comunicació, que és molt important per nosaltres, doncs el responsable de tennis, el responsable de pàdel, tenir una comunicació doncs amb el nostre membre de junta que sigui el responsable d'aquella secció i que flueixi la informació. Jo crec que és bàsic per fer les coses ben fetes. Francesc Torruel, candidat a la presidència del tennis Sabadell i també exmembre d'aquesta junta directiva en qualitat de vocal. Moltes gràcies per acompanyar-nos i sort en aquests comicis. Moltíssimes gràcies, bona tarda. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí per avui. Tornem ja demà a la mateixa hora i amb més notícies. Com sempre, poden seguir connectats a tota l'actualitat i el que vagi passant i succeint a la nostra pàgina web i a les xarxes socials de la televisió. Gràcies per acompanyar-nos i per la confiança un dia més.